som l'Emma Pino, som el Raúl Valentín, de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor. Jo sóc l'Imma, veïna de Llinars i abans veïna de Sant Antoni. Sóc la Míriam, la directora de l'Escola Bressol del Pit Roig de Sant Pere de Vilamajor. Sóc la Mercè, la directora de l'Institut Vilamajor. Bon dia, humans. Sóc el Juan Pepe Fernández, veí de Vilamajor i pare d'un ésser humà que puc elaborar. És just i necessari que preneu nota de les impressions sobre el programa de ràdio Sota la Mascareta. Des del sindicat, la valoració que volem fer de l'espai de Sota la Mascareta és superpositiva perquè creiem que falten espais al poble on com a veïnes puguem compartir inquietuds, reflexions, simplement compartir com estem, no?, i xerrar entre nosaltres. Ens ha permès fer tres de les coses que més ens agraden. Fer ràdio, col·laborar de les iniciatives, de les entitats, dels centres educatius, del municipi i, sobretot, compartir amb tots vosaltres la nostra passió per la lectura i pels llibres. Ha estat molt important poder posar veu al que sentim i pensem darrere la mascareta. I per mi va ser una oportunitat immillorable poder fer una tertúlia amb persones amb qui hem anat fent vincle, persones del poble, que ens seguirem veient i construint una salut comunitària. I trobo que veu crear un espai molt cuidat i em agrada molt. Del Govern de Sant Pere felicitem els alumnes que han fet el programa de ràdio Sota la Mascareta per la qualitat humana i social amb el que ens han explicat les vivències i experiències del confinament. També volem agrair la proximitat a l'hora de fer les entrevistes als veïns i veïnes de Sant Pere. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Bueno, què dir del programa de Sota la Mascareta? Doncs que m'ha agradat molt. I m'ha agradat molt, bueno, sobretot pues, perquè està fet per nois i noies de l'INS d'aquí de Vilamajor, de l'Institut Vilamajor, i que ho han fet d'una manera formidable. I després, doncs, bueno, que els convidats han sigut gent de locals d'aquí a Vilamajor i veiem que podem parlar de temes això que ens interessen i tirar del fil d'una manera de molta qualitat i molt interessant, que penso que era necessari i a més ho heu fet amb uns ingredients crec que han donat molt de joc. En confinament heu aconseguit arribar a moltíssima gent, tenint en compte que a més sou estudiants de l'institut, que en confinament també que haurà costat el vostre compaginar doncs, els estudis amb aquesta feina de difusió, i us volia felicitar de debò, de tot cor, perquè ha estat, a part d'un plaer participar-hi en l'entrevista, un plaer escoltar-vos, de debò. I us volem agrair tots aquests programes que heu estat fent aquests dies per donar-nos el punt de vista del jovent sobre aquest confinament que ens ha tocat malauradament viure. Estem molt contentes d'haver pogut participar en la realització d'aquest projecte i us felicitem de tot cor. I a veure si ens veiem ja no sota la mascareta. Gràcies. Vull fer arribar la meva felicitació a tot l'equip que ha fet possible el programa de ràdio Sota la Mascareta i molt especialment a tot l'alumnat que ha participat. En un moment de distanciament físic, Sota la Mascareta ens ha fet sentir a tots més a prop. La veritat és que heu fet un treball boníssim i que considerem que forma part de la història del nostre poble, perquè heu agafat testimonis de situacions, de gent, de col·lectius, de persones que veritablement bueno, que ens han apropat a la realitat de local i que ens ajuda a enfortir els lligams amb el nostre poble. I la veritat és que m'ha quedat molt sorpresa de la qualitat i del treball i del nivell que té el programa, perquè han sortit unes veus que normalment no són les que sentim en els grans mitjans i m'ha encantat, m'ha agradat molt. Per tant, us volia felicitar i també dir-vos que seguiu endavant amb projectes com aquests perquè crec que valen molt la pena i també empoderen molt. Gràcies per posar veu en aquests moments tan intensos que estem vivint, perquè creiem que és molt important i això ens ha apropat una miqueta més en aquests temps tan estranys. I gràcies a feina com la que feu vosaltres, s'ha fet una mica menys feixuc tot aquest procés de confinament. Al principi pensàvem que seria un bunyol insufrible, amb gent llegint paper perquè, claro, estic llegint i molt de hola, què tal estàs i tal. I mira, no?
no? Sí, una mica de llegir, sí, una mica de... Hola, què tal estàs? Però quan joves parlaven amb joves de coses de joves, oiga, molt dinamisme i molt bé, molt interessant. Ara bé, quan surten els adults, pensen que allò que diuen és el més important del món i són feixucs. Són feixucs més div, més marallet, més ironia. Només això. La resta, oiga, sí, interessant. Macaco no m'agrada, ja t'ho dic, però ni tan mal.